Llibre de Job, capítol 16, versets del 18 al 22 i capítol 17, versets de l'1 al 16. Ets garant i testimoni. Oh terra, no amaguis la meva sang, que el meu clam no trobi refugi. Ara tinc al cel un testimoni, un que parla allà dalt a favor meu. Els meus amics m'escarneixen, però jo ploro davant de Déu, perquè em defensi contra ell mateix que m'ataca, com un amic en defensa un altre. És cert que tinc els anys comptats i me'n vaig pel camí que no té retorn. El meu alè s'esgota, meus dies s'acaben, tinc un peu a la tomba. Els burletes m'envolten, el seu menyspreu em treu la son. Accepta, Senyor, de ser el meu garant. Qui es comprometria sinó tu a favor meu? Tu, que els has tancat l'enteniment, no deixaràs pas que triomfin. Ets com el qui convida els amics mentre els propis fills han de menjar amb els ulls. Sóc la riota de tothom. M'has convertit en la riota de la gent, en la claveguera de les seves injúries. La pena apaga els meus ulls, no sóc més que l'ombra de mi mateix. Els homes respectables n'estan tots sorpresos. La gent d'ordre em retreu de ser un impiu. Però el qui és just manté la seva ruta. El qui té les mans netes augmenta el coratge. Veniu, doncs, veniu tots vosaltres. No trobo ningú que sigui savi. Els meus dies van passant. Els meus plans i esperances s'esvaeixen. Preteneu que la nit sigui dia. Voleu fer creure que la lluna s'acosta quan de fet arriba la tenebra. Espero viure al país dels morts. Estendre el meu jaç a la fosca. Dic al sepulcre: ets el meu pare. I els cucs: sou per a mi mare i germanes. On és, doncs, la meva esperança? I en pot veure una espurna. Ella baixa amb mi al país dels morts. Caiem plegats a la pols.